sortir, un nen tapat amb bona vi. Els estimants viuen tot l'any en cases de fusta o ciment, pell de foca per escalfar, i és que els iglús són temporals, són construïts per anar a caçar, són refugis per descansar. El que no sabeu és que el nit era molt fredolí, per això havia de sortir, un nen tapat amb bona vi. Canta sortir a explorar, sempre va ben acompanyat, amb 6 gossos de neu ell va, estiren el trineu pel gel, li agrada veure el cel de nit, abans de posar-se al llit. El que no sabeu és que el nit era molt fredolí, per això havia de sortir, un nen tapat amb bona vi.